Vesprada de cavalcada als carrers de la Pobla. La cita a les 5 de la vesprada. Els tres Reis Mags feien aparició a la porta de l'Ajuntament, l'encarregada de donar-los la benvinguda, l'alcaldessa de la Pobla. Ella va voler dedicar unes paraules tant a les seues majestats com a tots aquells que s'acostaven fins ací per compartir este màgic moment. La Pobla de Vallbona vos rep amb els braços oberts. Ja veieu, els xiquets i les xiquetes de la Pobla vos estaven esperant amb molta il·lusió en esta vesprada tan màgica. Sobretot perquè feu realitat totes les peticions que ells en les seues cartes vos han fet. Després de les paraules, moment de fer entrega als Reis de la clau de la Pobla. Una clau que els servirà per entrar a les cases de tots els xiquets. A continuació, els Reis ocupaven les seues carrosses. Primer Melcior, que junt als seus patges eren els encarregats de fer entrega de regals. El següent en ocupar la carrossa, Gaspar, ell acompanyat també pels seus patges. I l'últim, Baltasar. Amb tots al seu lloc, arribava el moment de començar l'itinerari i també moment de fer entrega dels primers regals de la nit. Tots ben preparats per a replegar els joguets i acompanyar als tres Reis Mags durant el seu recorregut per la localitat. Una cavalcada amb una parada a l'Ajuntament per carregar de nou de joguets i pilotes les carrosses. I amb les carrosses plenes, moment de continuar la cavalcada per la part de dalt del poble. Una cavalcada acompanyada en tot moment per xiquets i majors per replegar tot allò que des de dalt tiren tant els reis com els seus patges. Cocina, algo de cocina y una hucha. He replegat un muñeco en un arco, un baló. Pues moltes coses, la veritat que mira, un montón de cosas, gracias a son padre también. Hemos cogido una cosa de piratas. ¿Qué más? Coches. ¿Qué más? Y también una pista de coches. Una pista de coche. Y una pistola láser, enséñasela. Toma. ¿Estás contento? Y hemos cogido cosas para mi hermana. Hemos replegat una pilota verda, un bolset rosa amb el monedera rosa també i ja està. Són els primers joguets que els deixen els Reis enguany, tot en una cavalcada que serveix a Melcior, Gaspar i Baltasar per preparar-se per al treball que els espera per a la nit de Reis.